Les conclusions que presentem avui és una vegada que ens hi donem compte com està la situació de les dones dintre del món del treball. Està clar que les dones, inicialment, la seva taxa d'ocupació en les edats que van compreses dels 29 als 49 anys, aquesta taxa d'ocupació, quan no hi ha càrregues familiars, és gairebé la mateixa que els homes, una mica per sota, però gairebé la mateixa que els homes, que és al voltant del 60%, 69%. Què és el que passa quan tenim nens i nenes a casa o persones dependents? Que aquesta taxa d'ocupació impedeix que les dones estiguin representades de la mateixa manera i baixa fins al 65%, i en l'efecte contrari es produeixen els homes, on la seva taxa d'ocupació puja pel damunt del 75%. Si mirem quina és la radiografia que tenim les dones dintre del mercat del treball, veiem, per una banda, que els permisos de maternitat estan emparats única i exclusivament per les dones, i que aquesta part que pot ser transferible, només un 2% és agafat per als homes. Després, quan mirem quines són les repercussions econòmiques, que és el que cobren les dones dintre del mercat de treball, tenim una bretxa salarial que és d'un 26%. I parlem d'un 26% perquè estem fent una mitja, perquè en el sector privat aquesta bretxa va fins al 29%, i en el sector públic estem parlant d'un 15%. Què ens hi trobem també? Quan estem parlant de la reducció de jornades, només un 3% d'aquesta reducció de jornada és agafada pels homes. La resta, el 26%, és agafat en exclusiva per les dones. I és molt curiós perquè aquesta reducció de jornada, si l'agafa un home, la seva durada és inferior a un mes, però si ho fa una dona és molt superior, sempre és per damunt d'un mes. En el tema de les excedències, mirem que tenim la mateixa repercussió. Les excedències estan agafades en un 92% per dones i la resta per homes. En conclusions amb aquesta fotografia del mercat de treball, doncs que les dones són les que emparen els permisos per maternitat, paternitat i les excedències i la reducció de jornada. Estem emparant tot el que són els permisos per cura de familiars i de persones que tenim. Què ens hi donem en compte? Que només en el cas que aquests permisos estiguin retribuïts i siguin obligatoris, és el cas en què els homes els agafen, que és el cas de la paternitat. Avui presentem un estudi en el qual parlem d'aquests permisos parentals a la banda de tota Europa i expliquem quin és o quin seria el nostre model de permisos parentals. Primer, canviaríem tota la terminologia, perquè ja no parlem de permisos per a mares o per a pares, sinó simplement parlem de permisos parentals. Després, ara mirem quina és la situació que tenim, i el que fem és que aquests permisos hagin de ser personals, individuals, intransferibles i remunerats. Serà l'única situació en què començarem a veure com canvia la situació de les dones dintre del mercat de treball.